Nosaltres estem contents que aquesta fira sigui el moment idoni que puguem posar una vegada més els pagesos els nostres productes que tenim a la zona agrícola, que ens costa molt de cuidar, que tenim moltes, jo diria, entrebancs al costat, però no obstant, vull dir, la lluita nostra de tota la vida doncs és fer de pagès i poder viure i poder treballar amb les màximes condicions de, que la terra ho permet. La dada més important ha sigut l'increment de comerços i d'activitat econòmica que han volgut tindre presència a la fira i sobretot que el 70%, més del 70%, són comerços i són activitats de Viladecans. I per tant, és una fira local, una fira amb molta projecció, que ha crescut, que creix i que també, evidentment, jo crec que serà el gran esdeveniment ciutadà d'aquest mes.